Hola i benvinguts. En aquest videotutorial examinarem la possibilitat d'utilitzar rúbriques per donar retroalimentació a les tasques que generem en els principals portals d'aprenentatge digital, com són Moodle i Classroom. Iniciem amb Moodle. Us en recordeu que vam generar unes quantes tasques en els anteriors videotutorials i que li vam assignar una qualificació. El que haurem de fer per generar rúbriques és activar l'edició, accedir a una de les tasques, per exemple, agafem la primera i editem els seus paràmetres. Posteriorment, el que haurem de fer és accedir a la seva qualificació i, en comptes d'escollir qualificació senzilla, escollirem rúbrica. Una vegada hem fet això, desfem els canvis i accedim a la mateixa tasca. Accedirem a la seva rodeta i anirem a qualificació avançada i ens apareixerà l'opció de definir una rúbrica. Li podem posar un nom de la rúbrica i una descripció o informacions que nosaltres volem afegir a aquesta rúbrica. A partir d'aquí, doncs podem generar mitjançant el que veiem aquí, és a dir, els criteris i els diferents nivells, el que nosaltres vulguem. Per exemple, ho faig molt genèric, però posarem ítem 1 i posaré no fet parcialment, completat amb deficiències i si afegim un altre nivell, completat. Fixeu-vos que ell mateix ja em posa l'escala de 0 a 3 punts. Si jo vull utilitzar aquesta mateixa escala, doncs afegeixo o copliu i canvio ítem 2, ítem 3, el que jo vulgui. Que vull generar un altre però que no vull aquests dos nivells, doncs elimino aquest altre i poso no fet i aquí fet. L'edició és molt senzilla. Llavors, podem posar i modificar els criteris d'ordenació, podem que es calculi la qualificació basada en la rúbrica, amb una qualificació mínima de 0, llavors ens sumarà els punts i serà molt senzill de fer. Podem fer que es mostri aquesta rúbrica als estudiants i podem deixar-la com a esborrany o deixar-la i fer-la efectiva. Anem a deixar-la i fer-la efectiva. Ja la tenim aquí, com podeu veure, se'ns guarda i la podrem reutilitzar. Llavors, tornem a la tasca 1. Una vegada tenim la tasca, anem a qualificar. Llavors, visualitzarem totes les trameses. Fixeu-vos que cap dels participants s'ha tramès, però el que podem fer és donar-li a qualificar i fixeu-vos, apareix aquesta rúbrica. Llavors, dels diferents ítems i amb aquest feedback que ja ho podem escriure, podem ser molt específics, podem dir que has tret un 3, un 2, un 3 i això no ho has fet. Tindrem un quadre de text per poder escriure tot el referent al que seria aquest ítem i posar més indicacions. Una vegada hem seleccionat, hi ha una restricció molt important que han d'estar tots els ítems marcats sempre en una rúbrica. Doncs l'únic que hem de fer és deixar els canvis i segons aquesta puntuació de la rúbrica s'aconsegueix la puntuació. Podem canviar-ho perquè veieu que funciona perfectament. Deixar, en aquest cas, com està tot a 0, una puntuació de 0. Això serien les rúbriques a Moodle. Anem a veure les rúbriques en Google Classroom. El mateix. Teníem els diferents treballs, teníem les diferents tasques, aquesta tasca exemple o aquesta tasca que hem fet anteriorment. Tornem a la tasca exemple i l'editem. Fixeu-vos que aquí apareix l'opció de rúbrica. Ho veieu? El que nosaltres podem fer és generar una nova rúbrica o reutilitzar o importar, fins i tot. En aquesta situació anem a fer una nova rúbrica.
el mateix. Podem posar un criteri, ítem 1, descripció, una informació, ítem 1, el que nosaltres vulguem, i llavors podem fer i crear tots els nivells que nosaltres vulguem. És a dir, nivell 1, nivell 2, nivell 3, nivell 4. I aquí podem posar les puntuacions. 2, 3 i 4. D'acord? El que sigui. Podem posar-li títol al nivell i podem posar-li descripció. Que volem un altre ítem? Doncs afegim un altre criteri. Ítem 2. Informació i el mateix. D'acord? 1, 2, o els pesos que nosaltres vulguem. Funciona exactament igual. Una vegada podem establir l'ordre descendent o ascendent, el que nosaltres vulguem. Fixeu-vos que l'ítem 1 marca que és 4, ho posarem ascendent perquè quedi molt semblant al que va ser el model i tingueu la comparació, i aquest exactament igual. Cada ítem té 4 punts, els que nosaltres marquem aquí, i l'únic que hem de fer és desar. Una vegada tenim aquesta rúbrica, desem els canvis, i si anem aquí, doncs podem venir a aquesta tasca i aquí ens apareix la rúbrica, com podeu veure. Aquí, al costat esquerre, abans ens sortia només els comentaris privats, si recordeu, i aquí tenim la rúbrica i aquí els diferents nivells. Quan escrivim aquesta informació o el títol, ens sortirà, si no ens surt això, d'acord? Un punt, 2 punts, el que sigui. Anem a posar 3 punts i aquí 2 punts. Que volem veure aquests quadres amb informació? Doncs res. Anem a editar aquesta tasca perquè es vegi la informació. Llavors, el que hauríem de fer és tornar a la tasca. Aquesta ho tanquem. I tornem al treball, a l'exemple de la font, treball de classe. I anem a editar una altra vegada la tasca. Com podeu veure, podem editar la rúbrica i l'únic que hauríem de fer és editar, és afegir el que veieu. En la descripció posem no fet, parcialment, correcte. Podem posar un altre tipus, una altra informació en el títol del nivell, nivell 1, nivell 2, el que nosaltres vulguem. I una vegada hem fet aquestes modificacions, ho desem, tornem a la qualificació, anem una altra vegada a aquesta tasca que teníem i fixeu-vos que aquesta puntuació de 1, 2, 3 o 4 punts, si despleguem ens sortirà la informació. No fet, parcialment, correcte. Podem esborrar, podem canviar la puntuació. En aquesta ens sortirà l'ítem 2, correcte però millorable, i podrem fer aquesta informació. Escriure-hi algun comentari privat. Una vegada hem acabat de fer la rúbrica, ell calcularà la puntuació depenent d'aquesta rúbrica. Per tant, retornem i té aquesta qualificació. Si modifiquem i posem un 0 i un 0, veieu? És a dir, com li estem regalant 2 punts, doncs aconsegueix un 25%, i així successivament. És a dir, la rúbrica et va calculant aquesta puntuació de manera automàtica. L'únic que hem de retornar. Molt important en Google Classroom sempre retornar les tasques. Com podeu veure, les rúbriques són una eina molt interessant per tal de donar una retroalimentació adient de totes les tasques d'una manera exhaustiva o d'aquells sabers, aprenentatges o aspectes a tenir en compte de les tasques, tant des de utilitzant Moodle com en Classroom. Això és tot. Fins la propera.